J. Hernáiz patrocina este informativo. El tram Terrateig a l'Olleria de la CB60 registra en poc més d'una dècada quasi 300 accidents. Miramar celebra cada setmana la Fira Gastronòmica de Sant Andreu. Arriben novetats sobre la CB60, eixa artèria que l'empresaria de la Safor considera vital per a millorar les comunicacions amb l'interior de la província. Unes obres de millora que no estan exentes de polèmica. Tal com acaba de revelar una resposta de la consellera Rebeca Torró en les Corts Valencianes, mantenir la infraestructura actual no contribueix per a res al fet que redueixen els accidents de trànsit. La consellera de Política Territorial, Obres Públiques i Mobilitat, Rebeca Torró, ha donat a conèixer les xifres de sinistres mortals que ha registrat la Direcció General de Trànsit des de l'any 2010 fins a l'actualitat, en el tram d'esta via comprès entre Terrateig i l'Olleria, precisament en el qual està pendent executar-se el projecte de duplicació per a reconvertir esta carretera convencional en una autovia. En total parlem de 8 persones mortes. Si en el còmput incloem l'accident que va tindre lloc esta mateixa setmana. Això només si observem el número de morts, perquè respecte a ferits de diversa consideració, parlem de quasi 140 persones, que es produïen en els prop de 300 accidents computats en este tram de carretera de tot just 22 quilòmetres, on també s'han comptat aquells sinistres en els quals únicament va haver-hi danys materials. Com dèiem, la conselleria disposa ja d'un projecte bàsic aprovat de desdoblament de la CB60 entre l'Olleria i Terrateig i ja inicia l'expedient per a licitar la redacció dels projectes de construcció de duplicació de la via, dividida en tres trams, l'Olleria-Montaverner, Montaverner-Castelló de Rugat i, finalment, Castelló de Rugat a Terrateig. La previsió és que la licitació d'estos projectes de construcció es publiqui a principis d'este proper any. L'Ajuntament de Bellreguard ha acceptat la cessió d'un tram de la carretera nacional 332. Això sí, es tracta d'una decisió que queda supeditada a una sèrie d'actuacions de millora en altres carreteres. Obres que ascendixen a 2,5 milions d'euros i que el Ministeri de Transports haurà d'executar. Entre elles està el compromís d'actuar en la rotonda d'accés nord a la localitat per a culminar una reivindicació històrica de fa més de 4 dècades. L'alcalde de Bellreguard, Joan Marco, ha explicat que la construcció d'eixa rotonda soluciona problemes quant al volum de vehicles, a més d'otorgar la competència al consistori per a poder redirigir el trànsit dins del municipi. Tot això vinculat a la construcció de noves infraestructures. Per al socialista, la localitat està d'enhorabona en matèria d'infraestructures, ja que en breu estarà inaugurada la carretera a la platja, unes obres que ha qualificat de malson per la seva durada i alhora arrencarà l'actuació de la via que uneix Bellreguard amb Almoines. I si a més arriba la prolongació de la CB60, Joan Marco creu que tots seran beneficis per a la localitat. En la setmana en què es commemora el 25N, Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra les Dones, el programa Amb tota seguretat que emet l'Esafor i Ràdio Gandia Ser, en col·laboració amb la Policia Nacional, s'ha centrat en els delictes d'odi i com aquest tipus de discursos utilitzen les xarxes socials i formes de comunicació massives per a propagar aquest odi cap a determinats col·lectius. El subinspector Guillermo Martos, que dirigeix aquest espai, ha explicat que la comissaria de Gandia ha treballat estos dies amb representants del col·lectiu LGTB de la Safor Valldigna com a forma de prevenció de delictes cap a aquests grups. A més, s'imparteixen xerrades als agents perquè prenguin consciència i sàpiguen com actuar davant persones amb problemes de l'espectre autista. El senyor comissari decidió reunirse con el coordinador del LGTBI Safor para que ellos pusieran de manifiesto los problemas que se están encontrando en nuestra ciudad y en nuestra comarca y proceder a prevenir y a trabajar con los mismos. Y de otra forma, para poner a su disposición pues, toda la estructura policial para mostrarles la sensibilidad que Policía Nacional tiene hacia estos temas y para que cuenten con nosotros en el supuesto de que a cualquier persona de su colectivo, por su pertenencia a ese colectivo, pues sufriera. Per cert, Martos també ha destacat la importància d'establir clarament en les denúncies els denominats indicadors d'odi, perquè suposen un agreujant en les penes que s'imposen. Si a una persona de raza negra se le pega y esa persona viene a comisaría y dice
pues que he sido agredido, que se me ha causado tal lesión, se le aplicará la respuesta policial y la respuesta del Código Penal en función pues, de una agresión normal, del tipo de lesión que se le haya podido producir. Sin embargo, si esa misma persona, a la hora de poner la denuncia, pone de manifiesto que en el instante inmediatamente anterior a pegarle, pues le llamaron negro de forma despectiva o hicieron algún tipo de alusión de forma respectiva a su raza, eso se convertiría automáticamente en un delito de odio. Torna la Poefesta i ho fa complint majoria d'edat. Demà, divendres, en el Centre Polivalent d'Oliva, se celebrarà l'edició número 18 del Festival de Poesia, que enguany reunirà a 6 poetes amb l'actuació musical de la cantautora mallorquina Maya del Mar Bonet. Un acte que arrencarà a les 20 hores, però ho podran veure en directe en Telesafor a partir de les 19:30. 6 dels poetes més importants de la poesia actual participaran en esta edició. Josep Pedrals, Leire Bilbao, Mario Obrero, Aurora Luque, Raquel Lanceros i la nostra col·laboradora en Hoy por Hoy Gandia Magazine de Radio Gandia Ser, Teresa Pascual. Una edició molt especial que es completarà amb dos actes els dos dies següents. Dissabte, una xerrada amb el poeta director de l'Institut Cervantes, Luis García Montero, i diumenge, xerrada amb el cantautor Raimon. Miramar es converteix este cap de setmana en un poblat medieval en la celebració de l'11a edició de la Fira Gastronòmica de Sant Andreu, un esdeveniment que recupera l'essència de les primeres fires de la localitat i que arriba amb moltes sorpreses i novetats. Gastronomia, música en directe de tots els estils, teatre, pintura i activitats infantils seran els protagonistes d'una cita amb destacada participació de les associacions locals. La Fira de Sant Andreu arranca demà divendres a les 20 hores en el Centre Històric en la plaça Major i ho fa amb una cercavila a càrrec de la Unió Musical Milamarina, encara que des de 2 hores abans es podrà visitar ja el mercat. Aprofitant a més que demà és el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència de Gènere, s'ha organitzat una performance en l'entrada de la carpa gastronòmica. A partir d'aquest moment arriba l'hora de gaudir de les tapes gastronòmiques elaborades per les associacions i gaudir també dels concerts de música en directe. Una festa que continuarà el dissabte i el diumenge amb esmorzar popular, més música, màgia per al públic infantil i desenes d'activitats més. L'alcaldessa de Miramar, Pilar Peiró, ha convidat a tots els veïns de la Safor a gaudir d'aquesta fira on destaquen 2 novetats, la trobada de pintors i pintores i una ruta teatralitzada sobre la història del municipi. L'Ajuntament de Gandia realitzarà millores al centre esportiu del Grau per valor de prop de 200.000 euros durant el mes de desembre. Gran part del muntant, 120.000 euros, anirà dirigit a arreglar la coberta retràctil de la piscina del centre esportiu perquè es puga obrir i tancar sense problemes i, a més, així també solucionar la problemàtica de l'eficiència energètica. Això mantindrà la piscina tancada del 5 de desembre al 9 de gener. I amb 10.000 euros arreglaran la sauna seca i la humida del centre esportiu del Grau i amb prop de 68.000 compraran noves màquines de fitness així com bicis de spinning i material per a la zona del gimnàs. La regidora d'Esports de Gandia, Lídia Morant, ha volgut també aprofitar l'ocasió per a fer un balanç positiu del centre esportiu del Grau, que diu comptar amb al voltant de 2.000 persones que fan ús diari de les instal·lacions. Hernaiz ha patrocinat este informatiu.